Quan ens trobem amb problemes relacionats amb la compra d'un producte o la contractació d'un servei, desconeixem quins són els nostres drets com a consumidors i consumidores i quines eines tenim a abast per exigir-los. A Catalunya comptem amb un organisme de defensa i protecció dels consumidors, l'Agència Catalana del Consum, que coneixem més a fons amb el seu director, l'Albert Malià. Bé, l'Agència Catalana del Consum és l'organisme que es va crear mitjançant llei del Parlament l'any 2004, per tant, ara doncs, acabem de fet, acabem de celebrar els seus 18 anys amb l'objectiu que aquest organisme eh, aglutini, englobi totes les competències en matèria de consum que té la Generalitat de, de Catalunya. Que, bàsicament, aquestes competències se centren en la defensa dels drets de, de les persones consumidores i, doncs, amb la com a organisme també de control del mercat, eh, per garantir doncs, que tenim un mercat en què tothom, eh, les empreses sobretot, doncs, compleixen amb eh, les regles que estan establertes, eh, no eh, es cometen eh, pràctiques abusives que perjudiquin els consumidors, i també totes les competències en matèria d'informació doncs, i assessorament als als consumidors i també pel que fa a la resolució de conflictes en matèria de consum mitjançant dos grans instruments que tenim com són la mediació i l'arbitratge. Enguany, l'Agència Catalana del Consum celebra els seus 18 anys. Bueno, a veure, jo diria que ara, diguem, la la l'experiència i les dades ens, el que ens diuen és que durant aquests 18 anys eh, l'Agència de Tant Consum ha dut a terme doncs, una tasca important eh, amb tots aquests àmbits que he comentat abans i pel que fa doncs, a, a grans xifres, doncs, en aquests 18 anys l'Agència de Tant Consum ha atès unes 800.000 eh, consultes, hem gestionat eh, més de 300.000 eh, reclamacions i 70.000 eh, denúncies, hem dut a terme m, al voltant de 250.000 actuacions inspectores i hem eh, retirat del mercat al voltant de 2 milions de productes insegurs o, o perillosos. Aquestes serien les grans, eh, les grans xifres i, per tant, doncs, bueno, eh, són xifres que valorem molt positivament. No? Uh -huh. Albert Malian ens explica quina és la tasca que du a terme l'agència per donar a conèixer i protegir els drets que tenim com a consumidors. Una de les missions fonamentals que tenim eh, i, i la tenim marcada tant en la nostra llei de creació com eh, també en el Codi de Consum és aquesta obligació eh, o aquesta missió d'informar eh, els consumidors i d'informar-los doncs de, això, de, de quins són els seus drets com a consumidors, també d'informar-los davant eh, situacions que els poden afectar, eh, i això eh, diguem, aquí parlaríem tant de crisis com, no sé, eh, per exemple, recentment, eh, amb el tema de les vagues que hi ha hagut aquest estiu al, a l'aeroport eh, d'algunes companyies aèries, doncs una de les funcions que tenim és immediatament informar els, els possibles usuaris de l'aeroport i, i dels serveis aeroportuaris de la situació i de quin i de quines eh, opcions o quines solucions tenen, què poden fer en el cas que es trobin eh davant de per exemple d'una cancel·lació d'un vol, etc, no? I això seria aquesta obligació d'informar els consumidors davant de situacions eh, concretes. Però a part d'això, de situacions de crisi, tenim aquesta obligació general d'informar sobre els seus drets i aquí és on entrem, per exemple, doncs, en les eh, campanyes que, que realitzem, campanyes de difusió, que eh, intentem eh, doncs, que arribin al màxim nombre de, de ciutadans eh, possible, Eh, doncs a conèixer els seus, el que deia abans, eh, els seus drets com a consumidor, que és eh, el, aquesta dada que diem que, que ha de millorar i que entenem o, o busquem que amb aquestes campanyes doncs, eh, realment millorin. No? Uh -huh. L'Agència Catalana del Consum intervé per resoldre les reclamacions dels consumidors amb mecanismes extrajudicials. Quins són? Pel que fa en l'àmbit del consum, eh, bàsicament són dos. Són, d'una banda, la mediació, el consum, el que consisteix en la mediació és que, eh, primer, és un procediment voluntari que, eh, en el qual les dues parts, la, el consumidor que sol·licita aquesta mediació eh, i demana, per tant, que l'empresa amb la qual té el litigi eh, se sotmeti a aquesta mediació, l'empresa també l'ha d'acceptar i, si l'accepten les dues parts, el que fa la mediació és que hi ha una persona, un mediador, eh, que se situa al mig, eh, per això es diu mediació, que intenta que les dues parts arriben a un acord satisfactori entre, entre les dues i que, es, si és així, s'arribi a un acord eh, que es formalitza, que resol el, el conflicte. Eh, després tenim l'arbitratge de consum, que és un sistema que eh, està, diríem, més regulat en el sentit que consisteix en una decisió d'un àrbitre, eh, per això es diu sistema arbitral, que estem parlant doncs que els àrbitres són professionals del dret, normalment són professors d'universitat, etc. que eh, també requereix la submissió voluntària de les dues parts, tant del consumidor com de l'empresa, Uh, i el, la submissió del cas uh, a l'arbitratge uh, acaba amb una decisió d'aquest àrbitre que emet una resolució que en diem un lau arbitral que és vinculant per les dues parts uh, i que té el valor, de fet, el mateix valor que una sentència judicial uh -huh. i que, per tant, obliga uh, a complir-la a les dues parts que s'hi han sotmès doncs, voluntàriament. Aquesta és l'altra l'altra raó de ser d'aquest sistema. Finalment, Malià repassa com la ciutadania es pot adreçar a l'Agència Catalana del Consum davant qualsevol dubte o problema amb la compra d'un producte o la contractació d'un servei. Després, evidentment, també tenim la presència a les xarxes socials, les principals xarxes socials, i, evidentment, també a través doncs, de les seves consultes que es poden fer directament, que es poden adreçar directament, o de les reclamacions o de les denúncies, no? en el cas que els consumidors detectin eh, doncs alguna, eh, algun incompliment algun, o que tinguin indicis d'algun incompliment, doncs, diguem que tenen tot aquest ventall d'opcions per contactar amb, amb nosaltres.